de viola. El dilluns vaig fer un concert de viola. El concert va ser a l'Auditori de Can Fabra i vaig tocar dues cançons, Quinto Levante i Baixant de la Font del Gas. El meu professor m'ha dit que ho he fet molt bé. M'ha fet molta il·lusió tocar en un concert, sortir a l'escenari davant del públic i rebre aplaudiments. Tocar la viola és divertit, però has d'assajar cada dia una estona per aprendre bé. La viola és un instrument de fusta i de corda fregada. La viola té 3 germans, un petit que és el violí i 2 grans que són el violoncel i el contrabaix. Espero continuar tocant la viola i cada dia fer-ho millor.